El màster en analítica de dades és un màster de 2 anys amb una vessant molt pràctica on es tracten tots els temes relacionats amb l'analítica de dades i les implicacions que tenen en l'àmbit de l'empresa, la intel·ligència artificial i en tots els aspectes relacionats. El fet de que sigui semipresencial, una miqueta per conciliació familiar, doncs va bé, perquè al final ens obliga una miqueta a dedicar unes hores concretes a fer-lo presencialment, amb la qual doncs això i aquesta interacció també amb els professors, el fet de que siguem poca gent i que tot sigui molt proper, doncs al final crec que també té un valor. Jo penso que aquest màster és molt important perquè dona un coneixement de la importància que tenen les dades en el món de l'empresa. I a més també forma amb conceptes estadístics i després amb tot el que és la visualització, com es comunica les conclusions que es treuen i finalment utilitzen també llenguatges de programació. Llavors les empreses, siguin petites o siguin grans, necessiten analitzar les seves dades. El perfil d'entrada al màster és tan tècnic, com poden ser informàtics o matemàtics, com des de l'àmbit més de l'empresa, és a dir, administració d'empreses o empresarials.